Va, explica qui ens acompanya per tancar el programa. Mira, avui ens acompanya una persona que té una història tan interessant que fins i tot avui ha motivat el nostre tema del dia. És una noia de Terrassa que viu a Taradell, de 36 anys, que tenia por a volar. En tenia tanta que fins i tot va arribar a rebutjar certes feines que li exigien desplaçaments en avió. Un bon dia algú li va regalar un curs per superar aquesta aerofòbia i no només la va superar, sinó que, a més, va descobrir un nou món, el dels vols acrobàtics. Ara la Sílvia és pilota acrobàtica. Sílvia Carré, bon dia. Hola, bon dia. I felicitats. Oi tant. Gràcies. T'hem de felicitar. Gràcies. Escolta'm, s'ha d'estar una mica boja per fer el que fas tu? Mira, no sé què dir-te. Jo penso que un punt de bogeria potser hi ha, però penso que som els més prudents de tots. O sigui que llavors, quan ho vas descobrint i t'hi vas ficant, veus que tot està tan calculat i som tan meticulosos i som tan maniàtics per la seguretat que no sé si som els bojos o som els més centrats. Qui te'l va regalar, el curset aquest? Doncs mira, la meva mare la teva i la meva germana. Que deuen flipar la teva família. Ara ja estan fets a la idea. Però sí. Al principi, tothom, quan et devien veure tan engrescada, devien dir, però com és possible? Quina evolució ha fet més bèstia la Sílvia? A veure, que no ha sigut d'un dia per l'altre. No, evidentment. Ha estat uns anys, ha sigut, i és un procés, i tens pujades i baixades. Però sí, arribat a aquest punt que hi ha... Ara, quan vaig a volar, em diuen, però ara què fas? I dic, pues ara faig loopings. I em diuen, però on anirem a parar amb això? Vull dir que no... Pues no ho sé, ni jo mateixa ho sé. Tot ha anat com... Ha sigut un procés que ha acabat sent un procés molt natural i ha acabat tot com molt rodat, no? Com, és a dir, quan elles et regalen, la teva mare i la teva germana, oi? Quan et van regalar aquest vol i et van dir, Sílvia, volem que superis aquesta por, tu com t'ho vas prendre? Perquè un altre potser gira, no? I diu, no, és que no vull ni entrar en un avió. Mira, no, és que era així, era així. Vull dir que coincidia que la meva germana estava d'Erasmus a Estocolm i que el seu cap de setmana, i que el seu aniversari, perdó, caia en cap de setmana. Llavors la meva mare em va dir, mira, tenim la genial idea de que agafarem vols per tots i anirem a celebrar el seu aniversari. Jo vaig dir, doncs m'acabes de fer una trastada perquè jo no vull anar-hi. I em va dir, doncs mira, coincideix que acabo de veure al diari de Terrassa un curs que fan per la Povolar a l'aeroport de Sabadell, per tant... És el teu curs. És el teu curs. Prova-ho, perquè no podem seguir així, o sigui, no, cada vegada ho vas evitant més. I amb el curs realment vas superar-la, la por? Amb aquell curs? Sí. Vaig superar, no fins al punt que estic ara, Vull dir que llavors sí que pujava amb un línia aèria, que era l'objectiu del curs, pujar amb un línia aèria... Clar. Amb tranquil·litat i que això doncs no fos un impediment per doncs per això, per a l'hora de d'acceptar una feina. Clar. O de fer altres Clar, coses. Clar, és que et delimitava molt, tu diràs, sí. Perquè aquesta por d'on et venia, o sigui, de sempre tota la vida. Sí, jo penso que sempre l'he tingut i llavors a mesura que vas inconscientment vas evitant aquestes coses, vull dir que quan algú et diu anem a, o grups d'amics, anem a tal lloc, no, és igual, no, és que no puc, vull dir que ja vas buscant excuses per anar evitant, i a mesura que ho vas evitant es va fent més gran, fins que jo penso que arriba un punt que es converteix en una fòbia com més social, no? Perquè clar, canvia la relació que tens amb la gent. La gent no ho entén, tu et sents malament, vull dir que és, la família tampoc ho entén i al final un vol a Menorca, que és mitja hora, és en plan... Un martiri. No puc. Un martiri, sí. És que realment la gent pateix molt, Sí. I tant. En aquest curs vas tenir alts i baixos, però el 2010 vas fer un canvi de xip en volar amb un crac de l'aviació acrobàtica, que era l'Àlex McLean, sembla anglès, però era espanyol. Com ho vas aconseguir, això de volar amb aquest crac? Doncs mira, mentre estava fent el curs l'any 2006 a Sabadell, coincidia que la Red Bull Air Race va venir a Barcelona. I llavors els mateixos de l'escola de pilots em van dir, mira, si vols et presentem aquest pilot, que ja veuràs, t'explicarà moltes coses. I jo els vaig dir no. O sigui, tinc ansietat només de pensar-ho. No el vull conèixer, no fos cas, em convidés. Vull dir que no. I la cosa va anar així. Va passar la Red Bull, cap problema. I l'any 2009 la Red Bull va tornar a Barcelona. I llavors ja vaig ser jo que vaig pensar... Que tonta. Que tonta, que sí, que va ser de perdre aquesta oportunitat de conèixer aquesta gent que vola tan bé. I em vaig posar en contacte amb ell a través de la seva pàgina web. I, bueno, per sorpresa meva, em vaig trobar amb una persona que de seguida vam connectar, es va posar a la meva total disposició per ajudar-me i, bueno, fins que... Bueno, va coincidir un dia que jo havia d'anar a Madrid per feina, ell estava a Madrid i em va dir, escolta'm, quadrem-ho, si fa bon temps et convido a volar. Quin honor, Sílvia! Sí. Sí, és una sort. És una sort. I com va ser aquell vol? Va ser molt especial. Primer perquè esclar, no, malauradament no el vaig poder repetir, no? però va ser increïble. Segurament perquè jo anava molt refiada que anava amb un pilot
molt gran, anava amb un avió que és com un Ferrari dels aires, i anava amb una predisposició diferent, anava molt més tranquil·la. Llavors, clar, jo ja sabia el que anava, ja sabia que anava a fer les bestieses, entre cometes, que ell feia. Però vas passar por? No. Molt bé. Fixa't, però potser també perquè era una persona que donava molta tranquil·litat. I jo ja havia arribat al punt de confiar-hi molt, havíem parlat molt, m'havia explicat moltes coses, i llavors jo penso que és diferent. Clar, és que aleshores, després vas decidir treure la llicència de pilot privat. De pilot privat. I allà et vas adonar que aquests nois que fan, o noies, que feu vols acrobàtics, no sou uns aixalabrats. És a dir, no. Que deies, s'ha de mirar molt la seguretat, tot mil·limetrat, sí. Tot calculat. Per tant, sí. Gairebé que sou obsessius, en aquest sentit, sí. D'això. Sí, sí, sí. Realment, és això. L'any 2010, malauradament, l'Àlex va tenir un accident entrenant i em va fer tanta ràbia i ho vaig trobar tant, em va afectar tant. Fixa't. I a més, clar, us havíeu fet amics. Sí, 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 sí. I em va venir tant de nou perquè ell era molt meticulós amb la seguretat que vaig dir aquí, no... No, ho vaig trobar tan surrealista que vaig pensar que li havia de donar un sentit allò, perquè era, per mi era molt difícil d'acceptar alguna cosa així. I bueno, posant-me en contacte amb l'aeroport de Sabadell, vaig començar amb un curs d'iniciació al vol que em van proposar, que són uns cursos d'iniciació de 3 horetes que té l'aeroclub, que bueno, són fantàstics per agafar una mica la idea de com vola l'avió i el que es fa, i d'allà ja em vaig enganxar a la llicència. Ja em van entabanar, ja per... Va, vinga, treu-te la llicència de pilot privat. Deu ser un cas molt únic, tu, per això, no, Sílvia? No crec no que hi hagi... No, ja et dic jo, si truquéssim a l'aeròdrom de Sabadell quanta i preguntéssim de tots els alumnes que han passat per aquí per superar la seva por a volar, quants han acabat fent vols acrobàtics, sí, no, es diu la Sílvia. No conec gaire gent, perquè... Sí que conec gent, precisament la primera persona, llavors el curs de la Popular es feia en una altra escola de pilots que llavors va tancar, però la primera persona que l'havia fet era una noia i es va fer pilot. Llavors jo vaig ser la segona i bueno, va coincidir que també, no sé si van haver més casos així estranys, però bé, l'altra noia es va fer pilot comercial i ja està, vola recta, anivellat i molt bé. Però potser perquè l'aeroclub és com una família i tots ens entenem molt bé i coneixes molta gent i bueno, i a la cafeteria doncs és un lloc molt social, no? Que parles molt amb la gent i vaig anar coneixent els pilots acrobàtics i bueno, clar, la primera impressió és estan bojos, sí, aquesta gent, sí. Estan bojos, però no, els vaig anar coneixent i realment han sigut uns companys i estan sent uns companys de viatge bueno, essencials per mi, perquè si no hagués arribat ni a pujar un altre cop amb un acrobàtic, ni a seguir, ni a competir. Exacte. I l'Àlex no, o sigui, ell no va arribar a veure't a tu fent un vol acrobàtic, o sigui, no sap, clar, no, pobre, va morir abans de veure que tu havies fet aquesta evolució personal tan gran. Bueno, jo penso que les coincidències de la vida, o a vegades, no sé, la vida et dona com senyals, no? Jo ja ho he interpretat així, però és que mira, anys, temps després, col·laborant amb l'Aeroclub, organitzant el campionat d'Espanya de vol acrobàtic, doncs bueno, va donar la casualitat que vaig conèixer un altre pilot acrobàtic, Àlex, l'Àlex Balcells, que és un gran pilot d'aquí de Catalunya, i jo crec que em va transmetre un altre cop la il·lusió que, bueno, que el seu dia m'havia transmès l'altre Àlex, clar. No? I m'hi vaig enganxar, em va dir si vols volem, dic vale, endavant. Vinga. A dia d'avui, Sílvia, ara que ja fa temps que ho fas això, quina és la maniobra més bèstia que fas? Allò que tu penses, mare de Déu, mai m'hagués pensat fer això, i ara ho faig. Mira, per mi, la maniobra més bèstia que cada vegada que l'haig de fer, ja em sembla que els meus companys ja riuen, perquè és la més bàsica, al cap i a la fi és la més bàsica, però una cosa bàsica com és una barrena... Què és una barrena? És caure en picat, això? No. És entrar en pèrdua, quan l'avió entra en pèrdua, però s'enrosca una mica, o sigui, comença a girar. Però cau sense control, diríem. Bueno, nosaltres li donem el control. Nosaltres li donem el control. Perquè amb l'avió acrobàtic es pot fer. Sembla que vagi descontrolat, no? Sí, una mica. Sí, clar. Però jo sempre tinc el punt aquest de... Ai, se'm perdo. Ai. Que no sé on està aquí el nord. I llavors, vull dir que hi ha altres maniobres que se m'ha ocorregut dir als meus companys que m'ensenyessin que bueno, tenen el looping com Pirindola, que és bueno, una espècie de maniobra rara que encara no entenc, que acabes que no saps on estàs. Clar, clar. Però, no mareja? Però és la mar de divertit. No et mareges? No, i jo penso que hi ha... Fa 15 dies, vull dir, ja pel campionat vaig aprendre la tècnica per no marejar-me. I he estat molts dies que m'he marejat, eh? Però bueno, hi ha uns punts concrets tensant els músculs, doncs llavors fas que la sang no et baixi del cervell i no et mareges.
I realment quan ho trobes no et mereix gens. Ah, fixa't. Perquè quina és la part del cos que més se't remou? Quan et poses cap per avall, per exemple, què és? Panxa? Cap? O sigui, estómac o... Jo no, mira, ara no t'ho sé dir, perquè com que he trobat la manera, ara no se'm remou res. Clar. Vull dir que em puc posar cap per avall centrada i sabent el que estic fent. Si no ho vigiles, t'agafa com una mena com d'inestabilitat. Hi ha gent que sí, que li agafa per l'estómac i jo, per exemple, m'havia agafat més per inestabilitat, no? Per la visió. Potser la que no vigilo perdo com una mica la visió. Ui. Però, bueno, t'agafa com una tonteria, no? Allò com una felicitat. Sí. Que dius, ai... Què està passant? Sí, una mena de cosa rara que dius algo... Ai, hi ha alguna cosa falla. Estranya aquí. Però no, un cop tens la tècnica... Ho fas de manera molt centrada i molt segura, evidentment. Vull dir que es fan... I què sents tu quan estàs allà dalt fent tot això? Ah, o sigui, jo estic molt bé. Però com la descriuries, aquesta sensació? Perquè és emoció, és adrenalina, descàrrega a tope... Com Mira, ho vius? No sé com descriure-la perquè és una barreja de coses. Hi ha vols que m'han donat molta pau, vull dir que vols que he fet abans que de la posta de sol, que han sigut molt tranquil·lets, molt macos, amb el cel així rogenc, molt bé, i vols que han sigut, per exemple, el de competició va ser totalment adrenalínic. Vull dir que cada vol és diferent, cada vegada les sensacions són diferents, però bueno... Bàsicament, jo em sembla que tots i estarem tots d'acord amb els meus companys, que és una sensació de llibertat absoluta. Dic, amb unes vistes brutals. Sí. Tot i que l'espai que teniu dins de la cabina, hem estat veient alguns vídeos que ens ha enviat la Sílvia, en què se't veu a dins de la cabina fent maniobres, l'espai que teniu és minúscul, és molt reduït. Bueno, no és minúscul, però tampoc no necessitem més, eh? Vale. Que pensa que també anem molt lligats, perquè clar, si ens posem cap per avall, els arnessos han d'estar ben lligats. Menys els cabells, que els cabells et van bojos. Sí, els cabells, sí. Clar, ara amb una de ball, els cabells van ballant. Sí. Sí, no, i hem de vigilar de no portar monedes a les butxaques. Clar, tot això pot caure. Sí, perquè si no, clar, volaria tot per allà. Però és un espai minúscul però suficient, o sigui, quan estàs a dintre tampoc no et dona la sensació d'agobiant, potser perquè el sostre és de cúpula també, i tenim unes vistes fantàstiques. Pregunta de mal rotllo una mica. Tu tens present la possibilitat que segons què passi et pots estavellar? És a dir, tu vas pilotant pensant, compte perquè si no, clas, catacràs. No, perquè ho tenim tot tan controlat. Val. I fem tantes comprovacions... Sí, controlat, però el terra va i ve, eh? I s'acosta. Sí, però els avions planegen, no cauen com una pedra, tampoc. Vull dir que jo penso que això del risc és molt relatiu, no? Un cotxe a 250 per hora, que pot ser la velocitat que nosaltres anem, té un rebentón i, a veure, no ho sé. I nosaltres estem lluny del terra, vull dir que tenim temps de buscar la velocitat adequada, buscar un camp, baixar, aterrar... No has tingut mai cap ensurt volant? No. No n'he tingut cap. Afortunadament. Però, afortunadament. I jo crec que cap dels meus companys tampoc. Però penso que ho tenim tot molt, el risc, molt minimitzat. I precisament ara estem revisant, encara més dintre de com ho tenim, que ho tenim molt bé, estem revisant tots els protocols de seguretat perquè encara estigui més minimitzat. Més ajustat, clar. Ja en els cursos ja una mica t'entrenen per si tens una parada de motor, clar. Vull que des del primer dia, amb la qual cosa aquella situació ja no és desconeguda i ja saps com solventar-la. Però clar, hi ha molt desconeixement. De fet, jo crec que és una de les claus per superar les pors, és la informació. Sí, és totalment. Estar informat. Sí. Si tu et gires el cap a una altra banda quan tens una por, mai la superaràs. Si tu t'interesses... Sí. Per rebre tota la informació que puguis sobre allò, ja és un primer pas per superar-ho. Felicitar-te perquè realment el teu cas és increïble. Quan el vam veure al diari vam dir aquesta noia que vingui al Via Lliure, sisplau. Que vingui al Via Lliure. Moltes felicitats, Sílvia Carrer, moltes gràcies per venir al programa. Moltes gràcies i us esperem algun dia que ho vingueu a provar. A provar, a veure. Des de baix. Hola, Sílvia. L'Endrino que vagi cap allà. Gràcies, Sílvia. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres, oients, gràcies també. I fins demà diumenge. Adéu-siau.